vostre ball de diables ja ha tornat al carrer per dir-vos les veritats d'aquest món tan mentider. Jo sóc el gran Llucifer i de l'infern he vingut per poder-vos demostrar que sóc el més gran banyut. Si la lira vendrellenca presumeix de tradició, ho fa sabent-ho de causa sempre al peu del canó. Sempre també claudicant, venuts a qualsevol preu. Coneixent els vostres avis, ja ho sé de quin peu calceu. Llibre! Yo soy el primer diablo del infierno catalán. Todos los que no creen en Franco, al infierno pasarán. Lucifer proclamamos con sus cuernos 100%, el que no es de Falange, al infierno va también. Yo quiero la España una, grande y libre. Y al que no apoye el caudillo, no será buen español. Su victoria proclamamos, en brazo alto y voz ardida. Franco, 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 arriba España. En fi, la següent lliçó d'història me la feu en castellà, que per sobreviure així prefereixo traspassar. La trompeta del judici em sembla que estic sentint, i sense escoltar la veu, els senyals vaig descobrint. Alerta, diables meus, pareu molta atenció, que els núvols del cel s'apropen de qui em sento la remor. Serà nostra la victòria si no ens falten els tabals. Aquesta és la nostra festa i la dels focs infernals. Timbalers, doneu l'alarma. Més. Bé. Si tan fort m'aneu tocar, però guerra no veiem, perquè triomfem millor, a degolla tocarem. Els àngels que són al cel ja els venen totes les pors en escoltar el fort repic d'aquests infernals tambors. A tu! Astut mascaron, et nomeno capità. Capità d'aquesta tropa que Sant Miquel vencerà. Amb la força que hi et dono, tots els àngels de Miquel ràpid hauran de morir per tal de derrotar el cel. En donar-me el teu poder en aquesta gran empresa, el triomf en la batalla no ens vindrà pas per sorpresa. Amb foc infernal cremeu les esquadres de Miquel. Bona serà la notícia de la derrota del cel. Fem tots junts foc a l'instant. En combat, sense defensa. 7 rajos i 7 ballestes al cel llancem amb ofensa. La victòria és nostra!